Hola nois, benvinguts a un nou vídeo. Estem aquí amb la Galàntica, el Pinturillo. I Galàntica, estàs preparada per fer el Pinturill? Sí. Vale, em toca. Vale. Com és? Vale. Trio aquest. Vale. Com es dibuixa això? Dios, que lent que em va. Farem així. Vale, dibuixo jo aquí. Bueno, se m'ha inclinat una mica, però és igual. El poso aquí. Estàs gravant? Claro. Això ho talles, no? ¿Para qué? ¿Y eso? ¿Qué está pasando aquí? ¿Te están matando o qué? Ah, espera, que no ho estava posant, que estava escrivint tal qual. En sèrio? No s'ha escrit res? Vale. I el que ens importa és... Espera, que ho canviaré. I està... Això d'aquí... castellà... Això d'aquí és el que compta. O sigui, la resta és perquè... vale. Tu què has, Clar, colles? clar, jo ahí camisetas. Ai, va. Les saps que té. L'havies d'endevinar, vull dir. Vale. Si ens deixa això continuar, millor. Et toca dibuixar. Quatre? Vale. 4 lletres. Que mal. Tu, per què tu tens 31 punts i jo 5? Roca, senyor, pastor. Ai, pastor. Alien. No, era, això d'aquí era per donar-te una pista. Ah, que bien. Mano. No. El que compta és això. Que mal. Caracol. Pelo. A veure, torna. Hosti, tio. Vinga. És que, a veure, Tu què has fet aquí? comença per B, aviso. B alta o B baixa? I és un joc, Ah, en plan, que es va un joc. Genshin. Vale, bolo. Yeah, guanyo per 2 punts, però guanyo. Que trist, la següent és de guanyar. En plan, has de dir el que val, No s'hi val Com es fa això? tal qual, Dios. Dios. Vale, Dies començo, abans de dibuixar-ho, perquè és que si no, tal qual. Començo, Sí. Ho farem... Sí, mal. Faig així. Com has fet a perfecte? No ho sé. Buah, tio. Un poco feo. Eso? Aviso. Sí, vas per aquí. Ara mateix sembla un gos. No, és en castellà. Sí, però vas per aquí. O sigui, anaves bé al principi. No és un gos. Va per allà. Vale. Hi ha unes illes que tenen un nom semblant. I no em posis velero, que no és velero. A veure... Buah, tio, és molt feo, això. Que és molt... Que no, unes illes. A veure, hi ha unes illes que tenen un nom semblant i això és un ocell. No, però és un ocell, no es pot dir canari, és un ocell. Com seria? A veure, el piolín. Tio. En masculí. 6 punts de merda? No. No puede ser. T'he guanyat.
Ah, no, que me'n queda... Però... Ah, no, espera, que en queda una. Va. Però quantes lletres té això? 6, 7. Crec que 7. Espera, 1, espera. 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vaja. Mal. A veure, què coi estàs fent? Vale. Llavors... Espera. Búho. No, no vull fer búho. Ah. Semàforo. Ja està amb jocs com aquest. Sí, Semàforo. com el que estic dibuixant. Ja. Semàfor. T'he guanyat pel doble. I un. Un vídeo de un tren. Bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Si és així, li doneu a like, us subscriviu i us deixo a la descripció i a la i d'informació al canal de Galàntica i un canal conjunt que té amb un altre...